Josep Masaveu, Gregorio Luri, molt benvinguts a Terrícoles. Encantat. Què tal? Senyor Luri, què és una família sensatament imperfecta, com ha titulat el seu llibre? Doncs mira, la família normal i corrent és una família que porta una dosi de neurosi inevitable. Tots, en un grau o un altre, són neuròtics, poc o molt. Doncs la família, que a més de ser neuròtica és assenyada, porta la seva neurosi sense massa gesticulacions. Sense exagerar. Exactament. Sap estimar les seves neurosis, no fa cap drama del fet de tenir neurosis. Això em sembla que és una família sensatament imperfecta. I crec que és un xollo considerable tenir una família normaleta. Home, t'ha tocat la loteria. Però, senyor Masaveu, també hi ha famílies que es consideren perfectes i que aspiren a ser-ho. No sé si vostè se n'ha trobat, amb tota l'experiència pedagògica que ja porta uns anys, més famílies sensatament imperfectes o més aspirants a ser perfectes? Jo m'he trobat més sensatament imperfectes, perquè quan intentes ser perfecte, entre cometes, al cap i a la fi te n'adones que no pots perquè no arribes, és que és impossible, no? És a dir, les coses, a més, els nanos el que volen dels pares és que els estimin. Tot l'altre, vols que et digui, no? I que els exigeixin, encara que en molts moments diguin que no. Però això és, em sembla que és la normal. Jo crec que s'ha de fugir com del foc d'aquelles famílies que van no de perfectes, sinó de plusquamperfectes. Jo sempre dic, traiem el reclinatori, ens inclinem davant d'ells, però deixem-nos fer camí, que ja n'hi ha prou en portar amb normalitat les teves imperfeccions. Nosaltres anirem fent. Efectivament, i aprenem dels nostres errors. En tot cas, senyor Luri, senyor Masaveu, m'ha semblat interessant avui convidar-los a tots dos junts. Porten molts anys treballant i reflexionant sobre temes d'educació i han fet dos llibres, amb poca diferència de temps, que aparentment són amb la forma diferents, però que potser tenen una filosofia, una manera d'entendre l'educació, que ara en parlarem, bastant similar. Que han llegit el llibre l'un de l'altre i troben que hi ha un codi genètic de fons comú? Jo diria que, en primer lloc, una atenció a les petites coses. La convicció de que les coses importants es guanyen en la cura dels detalls i en la insistència en la cura dels detalls. No sé si estaràs d'acord. I també amb el tema de que tu als nanos els hi has de donar pautes. Concretament els nanos que jo tinc, que em trobo allà en el Raval, la qüestió de la immigració, són nanos molt insegurs. Llavors, quan els hi dones unes pautes i amb aquestes pautes se n'en surten, aconsegueixen l'èxit escolar. Pautes són normes? Normes de comportament. Cada dia has de fer els deures, has d'anar al col·le tots els dies, t'has de dutxar després de l'entreno, has de ser puntual i tot això que et miren amb una cara així dient, sempre em dius el mateix. Però quan veuen que amb aquestes pautes se n'en surten, i el primer que se n'en surt és l'èxit escolar, llavors els tios s'apunten. I els seus pares també. És el que jo veig. Perquè en el llibre, aquests 20 anys de Braval, es recullen les diferents experiències que han viscut. Com se li va acudir a vostè, que ara és president de Braval, anar-se'n a un barri com el Raval, crear allà, a través de l'esport, crear una entitat que intenta encaixar els joves de diferents comunitats, que tinguin bones notes, que... Mira, a mi sempre m'ha agradat tot aquest món. O sigui, jo ja he estat molt en camps de treball, en altres països i tot això. Però vostè venia d'una escola de Girona, que era una escola d'aquestes tranquil·leta, no? De classe bona, no? Sempre havia fet camps de treball amb els alumnes i després el que vaig fer... El que va passar és que en el 98 va canviar la situació del barri del Raval. Jo col·laborava amb l'església de Montalegre i llavors ens vam adonar, en el 98, quan a Espanya estàvem a l'1% d'immigrants, al Raval estàvem al 10%. Havíem passat de cop i volta de ser un país d'emigrants a un país d'immigrants. I llavors vam veure que, tota aquesta acció social que s'està fent
s'ha de seguir fent, una persona que té gana, li has de donar menjar, tot això és prioritari, l'altre després. Però després, què és el que podem fer? I vam veure que jo vaig pensar que s'havia de buscar coses que cohesionessin, i això l'esport és estupendo, i a més sempre i quan en els equips estiguin barrejats, perquè si no vas fomentant el gueto, un equip de marroquins contra un equip de filipins, contra un equip d'equatorians, i després això ha de servir d'esquer per estirar perquè arribin a l'èxit escolar, que és el que permet que si no aquesta generació la perdrem. I aquesta idea, entrenes, jugaràs el partit sempre que durant la setmana facis els deures, et dutxis, respectis les normes. Això és una bona estratègia? Mira, jo estic convençut que hi ha molts nanos que fracassen, no sabria dir-te el percentatge, si són un 5 o un 30% del fracàs que hi ha, però hi ha un percentatge important de nanos que fracassen perquè ningú els ha demostrat que podrien no fracassar, que tenen dret a aspirar a uns bons resultats. I si tu vius en una situació en què el fracàs familiar, social, econòmic, cultural és la norma, qui t'ha d'ensenyar que tens dret a aspirar a coses altes? Doncs algú des de fora t'ha de dir, escolta, pots fer-ho. I llavors, si pots fer-ho, l'has de fer. Però és suficient, això, tenir voluntaris que els hi facin de tutors, que els hi generin confiança, a l'ascensor social, que entenc que és un dels objectius, no, de Braval, funciona en la societat d'avui, tal com estan les coses? Sí, funciona. O sigui, quan amb els voluntaris el que vas aconseguint és que tinguin un referent extern de la seva família. Que a vegades dintre la família no n'hi ha de referent. No poden, els pares estan desbordats. O sigui, tots els pares volen tirar endavant els seus fills, però és que no sé com fer-ho. A més, no tinc feina, no tinc casa, no tinc menjar, no sé com fer-ho, estic venut. Llavors, si et trobes un referent, una persona externa que es dedica al nano i que el vas tirant, i el nano arriba un moment en què se n'adona que tu li estàs transmetent la generositat. Per exemple, nosaltres tenim voluntaris ja que han sigut nanos nostres abans, que han participat en els programes. Aquests tenen molta més incidència que jo. Si jo a un nano li dic que has d'estudiar, que has d'anar cada dia al col·le, em miren amb cara de fàstic dient, ostres, quin rotllo, no? Ara, si això li diu un tio que és com ell, que viu en les condicions com ell, i que ha acabat la carrera i que té feina, si tu has pogut, jo també. Quantes persones, quants joves han passat per Braval? Han passat per Braval en aquests 20 anys, 1.250 aproximadament, 13 han acabat la carrera, ara en tenim 10 a la universitat, 300 i pico estan treballant amb contracte indefinit, un centenar han fet batxillerat i més formació professional. Em deixes fer una confessió personal? Mira, jo no acostumo a parlar d'aquestes coses, però crec que és el moment de dir-la. Jo vaig créixer en una família molt humil d'un poble navarrès, de la Ribera de Navarra, vivint a Pagès. Molt humil vol dir molt humil. I un dia el metge del poble, no el mestre, va aparèixer a casa i li va dir a la meva mare, Glòria, que el teu fill, llavors es deia així, que tu hijo sirve para los estudios. Això va crear un problema considerable, en primer lloc econòmic i després de totes les coses. Però jo sempre he pensat, si no hagués estat aquest home, que no sé com, va veure en mi alguna cosa que els altres no van veure. Va dir, escolta, que el teu fill serveix pels seus... Hem de buscar i, bueno... I tenia autoritat. Tenia autoritat, però jo vaig veure que de sobte hi havia mons que estaven al meu abast i en aquest món, fins a aquell moment, ni se m'havia ocorregut somiar. I no estava en el seu mar mental, com es diu ara. Però en absolut, el meu món era el meu món, i de sobte ve algú que et diu, hi ha d'altres mons, i pots aspirar. Això és extraordinari. I llavors jo sempre he pensat, si a mi, això és el que va passar, i va canviar la meva vida, va canviar, no és que produís un canvi, va fer un canvi de trajectòria vital. Em sembla una frivolitat negar la possibilitat de canvi de trajectòria en d'altres nanos. Mentre hi hagi la possibilitat de fer-la, hem d'intentar-ho.
diguin el que diguin les estadístiques, perquè tractem de persones. I les creences, perquè en els nois que hi ha a Braval hi ha moltes religions, moltes cultures, i a vegades aquests joves s'aferren a vegades a les creences perquè és l'última que els queda, no? Nosaltres en el Braval hi ha participants, nanos i voluntaris de 9 religions. Allà hi ha catòlics, evangelistes, adventistes, ortodoxes, musulmans, budistes, hindús, testimonis de Jehovà, jueus i que no tenen cap religió. Això els que formen part dels diferents equips que venen allà a estudiar. Sí, i els voluntaris, perquè hi ha voluntaris de bastantes religions. Llavors, nosaltres respectem totes les creences, però no amaguem la nostra identitat cristiana. Llavors, qualsevol persona, jo penso que tens 4 o 5 potes que sustenten la teva personalitat. Tu tens la teva família, els teus estudis, la feina, els amics, els teus costums i les teves creences. Aquests nanos immigrants que han vingut de no se sabe d'on, la seva família, les situacions familiars són una cosa que no ens ho podem ni imaginar. La feina, està tothom a l'atur. Els amics són uns amigots que no veig. Els seus costums no es poden viure com els vivien en el seu país. Què els hi queda aquí del que tenien allà? Les creences, les seves creences. Doncs apoya't amb això i després ja li creixeran les... És l'únic que tenen d'entrada, no? Llavors, apoya't amb això, si no fem veure que no tenim religió cap, que tots som confessionals, perquè els hi estàs fent perdre l'única cosa que tenen per agafar-se. Però aquí hem vist que aquestes creences també els poden portar a radicalitzar-se. Sí, però si tu els hi vas donant possibilitats d'anar creixent les altres potes, llavors tot això es va estabilitzant. Perquè els atemptats del 17 d'agost a la Rambla, com han afectat? Vostè que viu dia a dia al barri del Raval i coneix... La gent es va quedar... del que jo conec dels nostres nanos, es van quedar una mica astorats. Va morir el tio d'un dels nanos, el tio directe, va ser un dels morts, els vam acompanyar tot el que vam poder i més, però no ha afectat especialment, almenys pel que jo veig, perquè la vida sigue. A veure si Però aquesta imatge que es dona al Raval, narcopisos, immigració, conflicte permanent, és real? És real, però una cosa és els narcopisos, que és un rotllo diferent, però els enfrontaments no són tan així. És veritat que hi ha 3 casos d'enfrontaments, o 5, no? Ara, en el Raval, som 49.000 persones, és 1 quilòmetre quadrat, 1,1 quilòmetre quadrat. Un dels llocs més densos del món. Sí, del món, sí. La densitat de població de Barcelona és de 15.000. I a més, en 1 quilòmetre quadrat. O sigui que 49.000 persones és més que, per exemple, que Salt. Les 3 poblacions que surten als diaris quan hi ha problemes d'immigració són Salt, Vic i Figueres. Salt té 32.000 habitants, Vic 39.000 i Figueres 45. Nosaltres tenim 49.000 habitants en 1 quilòmetre quadrat, 1,1 per ser exactes. I d'aquests 49.000, el 50% són immigrants. Són veritat aquests 3 casos, o aquests 5 casos que hi ha hagut, però això sobre 49.000 està desmesurat. I recordes el primer dia que vas trepitjar Braval, que està allà al carrer de la Cera... Amb Reina Amàlia. Amb Reina Amàlia, davant d'un restaurant que es diu Lluís. De Can Lluís, sí. El recordo perfectament. I amb què et vas... Jo tinc els meus criteris quan visito un centre educatiu, tinc els meus criteris i aquests criteris... Amb què et fixes primer? Doncs mira, les entrades, com sempre, la normalitat de l'entrada, la normalitat de la sortida, els espais comuns, com està el terra, quines coses hi ha a les parets, si estan netes, si estan tacades, i els serveis, els lavabos, perquè em sembla que els lavabos t'indiquen exactament la consideració que mereixen els teus alumnes. Però en aquest cas, venint com el que acaba de subratllar ell, en una situació tan demogràficament tan densa, en la qual tu saps això millor que jo,
dins d'un piset de 50 metres quadrats poden viure no sé quantes... Sí, una família per habitació o dues famílies per habitació. Ell els proporciona espais nets en el qual cadascú pot tenir el seu lloc, i després va haver-hi una cosa que em va semblar revolucionària, que sempre la poso, sempre em faig esment, no? L'invent genial d'un espai per estar en silenci. Hi ha un espai al mig del Raval en el qual el nano que vol, quan vol i com vol, hi va estar en silenci. És una sala d'estudi en silenci, allà no es parla mai. És que m'has d'ensenyar aquest problema, s'ha d'anar un altre. Però això és revolucionari. Saps per què, a més, perquè estem veient que els nostres nanos no saben com viure amb el silenci. El silenci els fa por. Els nens petits, la situació de silenci els fa por. I jo sempre he pensat que si no saps com viure amb el silenci, no tens oportunitat de sentir-te tu mateix, d'aprendre a dialogar amb tu mateix. I aquesta experiència, jo quan es parla d'innovacions pedagògiques, jo sempre faig esment d'ell. Un espai de silenci a les escoles. Una innovació pedagògica... Escolta, dreta expressió aquí. Sí. Una innovació pedagògica genial. És el lloc per estar en silenci. Però algunes escoles comencen a introduir allò de les petites estones de meditació... Sí, però això és molt recent. És molt recent, mentre que en el moment aquell va ser el primer, una experiència que em va semblar, oi, això és important. Senyor Lúria, en el seu llibre hi ha moltes idees a comentar que ens donarien segurament cadascuna per xerrar una bona estona, però n'hi ha una que jo crec que voldria destacar, aquesta de que les famílies recorrem massa a teories o especialistes en educació i que segurament tenim una sabidoria pròpia, que potser es transmet de generació en generació. Sobre què vol dir ser pares? Estic absolutament convençut. O sigui, vostè està en contra de les teories educatives. No, home, no. Déu-n'hi-do, no. El que estic en contra és que una teoria t'impedeixi veure la realitat, perquè quan tu pons tota la teva confiança en una teoria, si fracassa la teva pràctica, la culpa és de la teoria. El que has de fer és creure en la teva intel·ligència per aprendre de la teva pràctica. Això em sembla que és el seny, el sentit comú i la intel·ligència pràctica. Tots hi fiquen la pota, tots. I no una vegada ni dos, sinó que és, diguem-ne, una experiència quotidiana de la nostra vida. Per tant, aportar més espontaneïtat a la relació amb els fills. Però això és essencial, sí, i saber que ja aprenen a dir que no han inventat la família. Per molt que ens sembli, no han inventat la família. Però la família està canviant. En el llibre del senyor Massaveu... Respecte a quin model? Per exemple, l'autoritat, el pare, la figura del pare, ja no és central. Està perdent... De fet, en el llibre del senyor Massaveu, qui s'interessa, qui interactua, qui pensa més en el futur dels fills, són les mares. No apareix ni un senyor. Però això perquè són les primeres que venen. Perquè nosaltres, el nano ve perquè un amic porta un amic perquè vol jugar a futbol i bàsquet. Els deixa jugar i llavors dius, bueno, tu vols venir aquí? Doncs ara ha de venir els pares o qui tingui la firma. I qui ve a les 7 de la tarda o a les 6 de la tarda? La mare, normal. Després, però han de venir tots dos. Jo fem venir tots i coneixem els pares, el pare també, i han de firmar els papers. Clar, com que són menors... Vostè deu parlar o deu xapurrejar diferents llengües. Bueno, fem el que... En fi, no és tan difícil. L'urdú, el xinès... Si vols entendre, t'entens, no? I llavors els pares s'impliquen. Nosaltres, com que pivotem sobre l'esport, és molt més fàcil que els pares vinguin a veure jugar a futbol, tot i que veure jugar el seu fill en un partit. Tot i que això de ser les coses que més ens van costar. Vull dir, que vinguessin els pares a veure els seus fills. Els 3 primers anys, mai ningú... Juguen com a locals a Can Ricard. A Can Ricard, sí, fora on toqui. Però com a locals, que no vingués ningú durant els 3 primers anys. Fins al 4è any, això sí. Una part de la minva d'aquesta autoritat paterna jo crec que està molt bé, que hagi desaparegut. Allò de veuràs el teu pare quan vingui. Aquesta delegació del pare és qui crida i la mare que estima, que això s'hagi canviat, està molt bé que s'hagi canviat. Quan jo parlo de la necessitat d'autoritat, el que estic pensant bàsicament és en la necessitat que té el nen de tenir aliats forts per combatre les seves pors.
Per exemple, el nen sap perfectament que hi ha monstres sota el llit. I dins dels armaris, el món infantil és un món amb moltes inseguretats i hi ha monstres sota el llit. Llavors el que necessita saber és que a l'habitació del costat ja té un aliat molt fort per combatre les seves pors. En aquest sentit, considero que l'autoritat és necessària. El que em sembla que no té sentit és dir, doncs si hi ha un monstre, no hi ha monstres, com que sí. O dir, jo també tinc por. No, home, no. Tu estàs sent una figura de la mateixa manera que el mestre ha de ser un aliat fort per combatre els fracassos del nen i les equivocacions del nen. Algunes idees que jo crec que estan d'una manera o altra en tots els llibres i que m'agradaria que comentessin. La disciplina i la rutina ens fan més lliures. I tant. D'acord? Sí, però no tenim més que pensar en la conducció d'un cotxe. Al començament, quan no tens hàbits de conducció, ja t'està pendent de totes les coses, és impossible. Tu dius, com pot ser que estiguis amb els pedals, el fre de mà, el volant, les senyals de tràfic? A poc hi ha una sèrie de conductes que les vas passant a l'hàbit i les fas de manera inconscient, i això és el que et permet poder parlar amb el del costat. Però has de practicar. Efectivament. Els hàbits són una gran ajuda perquè condueixes o deixes en la rutina tota una sèrie de mecanismes i et permeten alliberar possibilitats d'intercanvi amb els altres. Però això no només en l'aspecte, diguéssim, escolar dels estudis, sinó això també és en els entrenos esportius. És a dir, els entrenadors el que van donant és disciplina, ordre i pautes i maneres de fer. I llavors el nano, quan les aprèn, quan aprèn a xutar i que fa gol, ja ha agafat l'hàbit. Per ser creatiu i innovador necessita molta disciplina, eh? Està clar. Si això de les musses que apareixen, sabem que no és així. Prohibir és una frase irresponsable. I tant. Prohibir. Té a veure amb les normes, no? Amb la necessitat de norma. Sí, perquè, a veure, tu necessites... La vida és una experiència molt complexa en la qual el pitjor en el que podem caure és amb la por a la mateixa vida, del que podríem dir el nihilisme, no? La por a aquest vertigen de que les teves inseguretats acabin menjant la teva espontaneïtat. Tu necessites un mapa de la vida. I aquest mapa és un mapa moral. Les que siguin, tindràs els valors que siguin, però sense un mapa moral no saps orientar-te en la vida. Per tant, cada família també seria un univers moral. Sí, clar, però efectivament, jo ara n'estic dient unes o unes altres, però sense un mapa moral, la vida és la selva salvatge, que deia Dante. Les pautes de funcionament, els costums estabilitzats, això et dona molta seguretat a nosaltres i als nanos, i el que es tracta dels nanos és que agafin aquesta seguretat. La qual cosa no vol dir que no puguem discutir les normes. El que crec que no podem discutir és la necessitat de normes. Un dret fonamental del nen, això és collita, senyor Luri, és viure la frustració. Sí. Com a dret fonamental. Efectivament, jo això poso aquest exemple que em sembla clar. És el mateix dret que té un pastisser que està fent un pastís a no menjar-se els ingredients mentre l'està cuinant. Oi que és intel·ligent frustrar-se, perquè a mi m'agrada molt la crema pastissera, ficar el dit i tal, però si et menges els ingredients perquè ets incapaç de frustrar aquest desig, et quedes sense pastís. Per això és la intel·ligència estratègica. La intel·ligència estratègica és la capacitat per adonar-se que una petita frustració ara pot proporcionar-te un guany considerable d'aquí a una estona. Una altra idea, una bona educació, de fet jo crec que Raval és un exemple d'això, és transcendir el propi medi cultural per acostumar-se i preparar-se per viure amb altres persones d'altres medis. Per tant, obrir molt... Això és molt enriquidor per tothom, perquè, per exemple, nosaltres tenim nanos de 30 països i en els equips estan barrejats. Els 4 dies, què és el que hem aconseguit els 4 dies? Primer que es trenqui la barrera física i la barrera mental de que jo no et conec a tu, jo no sé el que tu estàs pensant de mi, jo no sé què dir-te, jo no sé el que tu voldràs dir. I després també que estem aconseguint que la gent es relacioni per interessos, no per origen.
Clar, si no, vas mantenint el gueto. I això és molt enriquidor. Jo crec que és molt, de vegades ho dic, clar, amb nanos de tants països i de tantes religions, cada dia és una festa. Què celebreu avui? Per què menges d'això? Per què d'això vosaltres, per què d'això no mengeu? Clar, coneixes altres cultures, gastronomia... Això és molt més formatiu i és molt més engrescador que un Erasmus en vés a saber quin país. El que sí que li va costar va ser que tots es dutxessin cada dia. Ui, això va ser un drama. Un drama. Això és la idea de la higiene, eh? Sí. Mira, la meva mare també era, estic en confessions, en plan confessions, la meva mare era analfabeta. Però tenia una cosa molt clara, tenia la millor definició d'educació que jo he trobat mai, i mira que m'he llegit llibres i tractats i manuals d'educació. Em deia, fill, estudia perquè puguis presentar-te en qualsevol lloc. Aquesta possibilitat d'obrir portes a diferents àmbits és el que et proporciona l'educació. Si només pots obrir, si només tens la clau per obrir un àmbit, alguna cosa, la teva vida redueix. Quan més claus tinguis per accedir a diferents àmbits culturals, des del més popular al més sofisticat, tots ells ens enriqueixen. Si no tens aquestes claus, la teva vida queda immediatament reduïda. En tot cas, i acabem aquí, deixem que els espectadors hi pensin sobre això. Tots dos crec que estan d'acord amb aquesta idea que l'estima és més important que la comprensió. Totalment d'acord. És que l'amor és clarivident. Només quan estimes algú pots veure en aquesta persona virtuts que si no te l'estimes passen desapercebudes. Josep Massaveu, Gregorio Luri, moltes gràcies. Enhorabona per aquests 20 anys de feina. Moltes gràcies. Enhorabona. I que duri. Aquest home és incombustible, això durarà. Esperem que sí. Moltes gràcies. Gràcies.